Gràcies, senyor president. Si hem de xerrar de números i de rècords, pot començar pel rècord d'un 40% més de contractes menors que té el seu govern, senyora presidenta. Jo entenc que vostè no està per fiscalitzar contractes menors d'una altra conselleria. De veres, senyora presidenta. Però el senyor vicepresident, sí. I li ha fallat. I l'ha ficada dins un embolic. I l'ha traïda. I segueix assegut a la cadira de vicepresident. Ell és el responsable absolut i el senyor Guerau la persona de la seva màxima confiança. Per això va aconseguir tots els contractes que va aconseguir. Oscar és el millor en turisme, economia, cultura, sinfònica, medi ambient. Oscar és l'únic. No, senyora presidenta, és perquè era el cap de campanya del senyor Barceló. No deixi que aquest govern menteixi més. Diuen que no sabien que el senyor Guerau tenia una altra empresa, CPC, i resulta que el nom del senyor Barceló com a responsable de contractació apareix just per damunt del nom del senyor Guerau que s'hi firma el contracte. No ens han transmès la documentació que justifica el negociat sense publicitat del diagnòstic del teixit empresarial que es va fiscalitzar de disconformitat. No tenim aquesta informació. Ha fet bé, senyora presidenta. Ha fet bé prenent nota i llevant transparència a més. No són de fiar i vostè ho sap. Però això no basta. Ha de seguir prenent més nota. La situació de Barceló és insostenible. Si no, els que prendran nota seran els ciutadans i a vostè això li passarà factura. Actuï, senyora Armengol. Actuï perquè si no ja no podrà seguir al·legant desconeixement. Perquè tant vostè com nosaltres sabem que això no ha acabat. I sabem que això no és només el senyor Guerau. Sabem que n'hi haurà més contractes, hi haurà d'haver més dimissions. El clientelisme del nacionalisme balear no ha pres dels errors de qualque partit del passat i mai en té prou, senyora presidenta. Moltes gràcies.